Aquest mes de juny tenim una cita a les urnes per decidir la composició del Parlament Europeu. Els diferents partits amb candidats a aquests comicis han començat a carregar les piles. La setmana passada, Cardedeu rebia la primera personalitat política que anirà al cap de llista d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, va passar pel poble i, entre altres coses, va visitar l'exposició de la Batalla del Museu. Després de dinar amb els militants d'Esquerra Republicana de Cardedeu, el candidat Oriol Junqueras es va acostar fins al museu. Era una visita de caràcter intern, però amb convocatòria a la premsa. Un acte de precampanya, un escalfament dels molts actes que s'iniciaran a partir de finals del mes de maig. La data electoral és el 7 de juny. Junqueras va voler destacar quants temes de la nostra vida quotidiana es decideixen a Europa. Europa decideix el pla Bolkestein, la directiva europea del comerç. La directiva europea del comerç estableix quin és el model comercial que s'ha d'imposar, si han d'haver-hi grans superfícies, quantes grans superfícies, si el model dominant ha de ser el del petit comerç de proximitat que està integrat a la xarxa urbana, que és el model tradicional a Catalunya. Doncs això en part es decideix a Europa, en bona mesura es decideix a Europa. A Europa es decideix el marc de relacions laborals i, per tant, doncs, quin és el màxim d'hores que hem de treballar en una setmana, si han de ser 40, si han de ser 65, i és evident que no és el mateix treballar un màxim de 40 hores a la setmana que treballar un màxim de 65 hores a la setmana, i això es decideix a Europa. A Europa es decideix la directiva marc de l'aigua. Temes com el controvertit Pla de Bolonya o la directiva sobre les festes i espectacles de foc, que tants maldecaps assageren a la Catalunya, també es decideixen a la UE. Per això Junqueras va voler remarcar que Europa està més a prop del que ens pensem. Resulta un pèl sorprenent que a vegades els catalans ens sembli que Europa està tan lluny, perquè de fet Europa està molt a prop nostre. I segurament els ciutadans catalans haurien de ser conscients que Europa s'hi juga en totes aquestes coses. I per tant és molt important que si són conscients d'això, doncs els ciutadans catalans vagin a votar tant com sigui possible. Oriol Junqueras és el cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya a les europees del juny. De sortir escollit, passaria a formar part dels Verds, Aliança Europea al Parlament Europeu, un dels 7 partits d'àmbit europeu de l'hemicicle de Brussel·les.